I nosaltres ara ens n'anem cap als llibres, perquè tenim aquí unes recomanacions fantàstiques de cara a aquest estiu, que dius, jo no sé què fer aquest estiu. Doncs mira, mentre tu vas pensant, ves consultant llibres, que ara us recomanarem uns llibres que ja tenim persones que pensen per vosaltres. Ah, que sí? Hola, què tal? Com estàs? Hola. Marc. Encantat. Que tenim un munt de llibres aquí, unes recomanacions d'estiu fantàstiques, no? Sí, realment els lectors aquest estiu no s'avorriran. De fet, no les porto totes, eh? No? No, perquè... No, perquè, clar, hauries de venir amb un carretó, pràcticament. Sí. Si no... Sí, home, tant com això no, però sí que n'hi ha unes quantes més de les que he dut avui, que són 5. Llavors, representa que aquestes 5 són una primícia d'una entrada que farem al blog, al Bitter, que és el blog de les biblioteques. Primícia mundial, eh? Això encara no ho ha vist ningú. No ho ha vist ningú. Llavors, divendres 29 es publicarà, i a més es publicaran en un format diferent. Fins ara fèiem una llista amb la portada, i a partir d'aquest divendres es podran veure en format fotorecomanació. Llavors la fotorecomanació... Això ho estàs dient en primícia mundial. En primícia mundial, no ho sap ningú. De fet, sou els primers en saber. Què està passant aquí, no? Els heu avisat que ho diríeu en primícia a la tele? Perquè, clar... No ho hem avisat, però suposo que a partir d'aquí el rumor començarà a córrer. Molt bé, agraïm la deferència, per això. Molt bé. Llavors, bueno, senzillament això, que seran fotos fetes pel personal de les biblioteques posant amb el llibre que es volen llegir aquest estiu. Això és guai, eh? Això està molt bé. No sabia si ho faran o no. Però jo ho he fet, eh? O, si més no, si no volen sortir amb el llibre, que busquin algun racó, no? Pel llibre. Això es pot fer o no? Bé, de fet, la foto combina persona i racó. Hem buscat racons de les biblioteques, escena el més estival possible, i llavors la portada del llibre perquè se sàpiga quina és. Foto divertida. Foto divertida. De fet, n'hi ha una en què un dels companys s'amaga darrere d'una careta de Tintín. Sí, és veritat, aquesta l'he vista, eh? L'has vista, no? Sí, jo diria... Puc dir-ho o no? Sí. O no puc dir el nom? No, que l'encertin. Millor que l'encertin. Vale. Com hi poden accedir? De fet, han d'accedir-hi des de la pàgina web de les biblioteques, que hi ha un enllaç, i si no, l'adreça és blogs.terrassa.cat/biblioteques. Blogs amb G de Girona, eh? Molt bé, crec que l'ensenyarem per aquí. Mira, aquí el tenim, veus? És dir-ho, tu dius qualsevol cosa i et surt aquí sota. I surt, és la pantalla màgica. Dius el DNI, surt aquí sota. Mira, doncs en aquesta adreça veureu una fotografia amb un home ja d'una edat. Sí, ja es vesteix pels peus, sí. Amb una careta d'un personatge conegut, que és el Tintín, però heu de dir qui s'amaga darrere, que, per cert, a sota posa el nom, eh? Ah, amb això, veus, no ho havíem previst. És que amb les presses de... Però no està de més que hi entreu i quedareu sorpresos, eh? A més, és un amic del programa. Doncs va, vinga, que tinc ganes de recomanacions. Doncs començarem per aquesta novel·la juvenil, que es diu L'illa de Bowen. És una clàssica novel·la d'aventures en què Cèsar Mallorquí, que és l'autor, fa com un homenatge una mica a Jules Verne i passa a la Noruega àrtica i representa que és una societat científica que vol descobrir un misteri que s'amaga en aquesta illa. Molt recomanable això pels fans de novel·les d'aventures. És un molt bon llibre. Per cert, el gruix, mira, el deixarem aquí, així el podrem veure en detall. El gruix dels llibres és, diguéssim, o quan els usuaris venen diuen, escolta, que jo faré vacances del tal al qual, o faré el mes d'agost. Llavors, depèn del gruix, no? O depèn dels dies, li doneu un gruix o un altre, no? De fet, ens acabes de donar una idea perquè no havíem filat tan prim, però de fet, la biblioteca que s'adapti podria anar per aquí. Estaria bé, no? La biblioteca del futur, no? Ens adaptem a les teves necessitats. Jo faré del 3 al 8 de juliol, doncs un de mes primer. Allò, una cosa, sí, doncs més temps. És bona idea. Ja està, apunta-ho. Parlant de gruixos... Digue a Chantal, això, a la Maria. A la Maria. Sí, prenem nota. Què més? Ja que seguim amb llibres de pes, doncs, bueno, tot un clàssic, que és Incerta Glòria, del Joan Sales. Parla, doncs, de la Guerra Civil i de la postguerra civil espanyola. Molt interessant perquè una mica et mostra les incongruències d'una guerra molt cruel i que ni els bons eren tan bons ni els dolents tan dolents. Vull dir que hi ha molts grisos entre el blanc i negre. O sigui, és un intermig, eh? Sí, que és com una època de molta convulsió, molta tristesa. És un llibre que si estàs deprimit millor no l'agafis, però tot i així és un molt bon llibre. Fas bé de dir-ho, sí. Vull dir que... Molt bé. I a més, clar, de vacances dius, ostres, un llibre així tan trist i tal, però a vegades va bé, perquè és quan estàs més desconnectat i potser entens més les coses. Sí, diguem que t'aboca molt al món això de la guerra i de la postguerra. Molt bé. Molt interessant. Què més? Passem a un llibre més primet, però que, bueno,
que hem volgut recomanar, ja que l'Emili Teixidó ens va deixar fa pocs dies, Retrat d'un assassí d'ocells. Aquest és d'una setmana de vacances, Sí, pel gruix, l'anterior era de tot el mes, el mes i mig. Aquest és una setmana. I aquest és una setmaneta. El que passa és que està considerat un dels millors llibres de l'Emili Teixidó i, bueno, una mica relata no es diu directament perquè parla d'un poble al costat de Vic, però fa moltes referències a Roda de Ter, que és on va néixer l'autor, i parla doncs dels estralls també de la Guerra Civil i de la postguerra. Vull dir, ja que seguim amb el tema de Guerra Civil... A més, es deia que Emili Teixidó va deixar una novel·la a mig fer. També allò amb ganes de saber a veure què va escriure, no? No sé si ho veurem algun dia publicat, avui en dia es publica tot. Avui dia es publica tot, exacte, pot ser que acabi sortint. Aquesta obra incompleta, però sí que és veritat, va bé revisar totes les obres, no, però sí que algunes de les d'Emili Teixidó, que aquesta és molt bona, per cert. Sí, és per fer-li així com un homenatge. Clar que sí. Molt bé, què més tenim? Llavors passaríem a un gènere diferent, que és la poesia. El llibre es diu Ves Nagana i és d'Enric Casasses. L'autor és barceloní, però ha viscut a molts llocs del món, a Montpeller, a Nottingham, ha recorregut la Seca, la Meca i la Vall d'Andorra, i una mica amb tot el que ha agafat, doncs ha fet poesies amb rima, sense rima, cançons, hi ha de tot. Hi ha un que té 800 versos, i parla de la terra després de la fi del petroli, vull dir que hi ha moltes coses a explicar. Déu-n'hi-do, molt bé. Està bé. Pels amants de poesia, de fet, si teniu l'ocasió algun cop... Jo vaig anar una vegada a un recital seu i la veritat és que ho fa molt bé. Vull dir que és molt interessant de poder-lo veure. Doble recomanació, en aquest cas. Exactament. Recital i llibre. Molt bé. Què, còmic? I per acabar, hem pensat un còmic, sí, de l'Hugo Pratt, que ja també ens va deixar l'any 95, i parla, està ubicat a l'Abissínia, l'Etiòpia italiana de la Segona Guerra Mundial, als anys 40, i parla d'una història d'amor, d'una dona enamorat de dos germans militars de l'exèrcit italià, i és una història carregada d'emoció amb l'aviació italiana a la Segona Guerra Mundial a l'Àfrica. Molt bé, doncs mira... Si em voleu veure alguna il·lustració... Sí, sisplau. Anava a dir que una miqueta de tots els gustos, hi ha còmic, hi ha poesia, hi ha novel·la... Sí, una mica pinzellades de cada cosa hem volgut portar, sí. Clar, això depèn molt de l'usuari, però a vegades allò que estan és que no sé què agafar, va bé arriscar-se, no?, amb qualsevol cosa. Sí, jo crec que cal provar coses noves, no? No sempre quedar-se amb novel·la, sinó provar un tastet de poesia, un tastet de còmic. Vull dir, com que a l'estiu, si tens, per exemple, un mes de vacances, tens temps per tot, doncs penso que val la pena. Al llarg de l'estiu, les biblioteques estaran obertes, estaran tancades? Estaran obertes, és més, aquest any, fins i tot, les biblioteques del districte 3, districte 4 i districte 6 obren a l'agost, que no havia passat mai. Molt bé. Vull dir que els usuaris que es quedin a Terrassa per allò de la crisi de no tenim diners poden fer les visites que vulguin. Molt bona proposta i a més, clar que sí, a passar, diguéssim, la tarda en allà, que ja sabeu que hi ha música, hi ha DVDs, a banda de llibres, no? Exacte. Però és important que agafeu un llibre, També hi ha més internet, aprofito per fer la falca, ara que hem canviat de si i ara tenen 20 sessions. Fins ara ara tenen més internet. Avui és el dia de les primícies mundials. Tens alguna primícia més, alguna exclusiva? Ara mateix el Share està... No, és que hi ha hagut com molts canvis ara abans de l'estiu i tenim poc temps per dir-los, però mira, aprofitem. T'ho agraeixo moltíssim, Marc, i us esperem amb la secció d'Aquí som de llibres la temporada vinent, que de fet, clar, tu quantes vegades has vingut? Debutant. És que debuta, exclusiva mundial també. No, però t'esperem la temporada que ve. Sí, tornarem. A més estic aquí al Can Anglada, vull dir, al districte 2. Vull dir que I agraïm a tots els teus companys també que han fet possible aquesta secció. Doncs Marc, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Si queda alguna exclusiva, digue-la, No, així... Sí, una última exclusiva. Veus? Ja ho sabia jo. És que ara m'ha vingut al cap. Que Tom és el noi de les exclusives, Pels que tenen ja telèfon intel·ligent o tauleta, que poden visitar també el blog amb plantilla especial per aquest tipus de dispositius que s'adapta molt millor per llegir-ho això des del telèfon, tauleta. Perfecte. Això és de fa poc. Això s'ha d'anar introduint, també? Mica en mica. Molt bé, i el blog, mira, aquí l'adreça un altre cop del blog perquè el visiteu. Doncs ara sí, Marc, moltíssimes gràcies. A vosaltres.